Cada any per aquestes dates, la plaça Nova deixa de ser una plaça per convertir-se en el Circ Raluí. Aquest any torna i amb novetats. I és que, fruit del creixement de la família Raluí i del propi circ, els dos germans patriarques han decidit continuar per separat. La branca del germà gran, en Lluís, ha fundat el Circ Raluí Legacy i el segon, el Circ Històric Raluí. Després d'11 mesos de gira, el Circ Raluí Legacy s'estrena aquest any a Terrassa amb un espectacle renovat, vanguardista i innovador que combina el classicisme amb la modernitat. Recuperem una mica el que era l'època dorada del circ, que és l'època del meu avi i del meu pare quan era petit, que el circ era el major espectacle del món, no? Era un espectacle que estava a la part d'espectacles com l'òpera, com el teatre, com el ballet, que anava gent adulta, engalonada i de més. I això s'havia perdut molt aquí al nostre país, pues, amb circs de poca qualitat. Després d'11 mesos de gira, el Circ Raluí Legacy s'estrena aquest any a Terrassa amb un espectacle renovat, vanguardista i innovador que combina el classicisme amb la modernitat. Diuen que és un espectacle per adults que cap nen no s'hauria de perdre. Un presentador que també fa de mag, dues patinadores, el clown i el seriós, una acròbata aèria, quatre acròbates, barres fixes, teles blanques i equilibris són algunes de les actuacions que s'hi poden veure. Unes 40 persones formen part del Circ Raluí Legacy, inclosos diversos artistes internacionals. Hi ha funcions cada dia fins diumenge 21, excepte dilluns, dimarts i dimecres. Els preus van dels 6 als 30 euros. Dijous és el dia de l'espectador, amb preus més econòmics. Les dues companyies de circ alternaran la seva presència a Terrassa. L'any que ve serà el torn del Circ Històric Raluí.